passejant senzillament per sobre el pont, o posant-se bé els pantalons. La qüestió és que alçava el cap un moment, donava un cop d'ull al mar i la veia. Llavors es quedava immòbil, se li disparava el cor i sempre, ho juro, sempre es girava cap a nosaltres i deia Amèrica! En aquell moment va esclatar una apoteosi de crits, aplaudiments, una bogeria. El duien així, en braços. Jo de veritat no havia vist mai una cosa com aquella. Roy Morton fumava nerviosament aquella maleïda cigarreta. En un moment donat, la seva mà de papallona va començar a tremolar. Tremolava tant que la cendra es va desprendre i va caure el xarol de la sabata. Un dia del mes de febrer, al port de Nova York, Danny Woodman, T.D. Lemon, Novecento, baixaria del Virgínia. Després de 32 anys viscuts al mar, baixaria a terra per veure el mar. Balladins, bojos i perfectes, abraçats en un vals turbulent damunt el parquet daurat de la nit.